El meu nom és Pere Mayans, soc professor de la UOC, en concret de l'assignatura d'Història de la Llengua i també professor del màster de Llengua Catalana per professorat d'ensenyament secundari. Se m'ha demanat parlar de dos conceptes que, malauradament, per les qüestions jurídiques que ja sabeu, jurídiques i hauríem d'afegir polítiques que ja sabeu, s'han posat relativament de moda en els últims temps, que són el concepte de llengua vehicular i de llengua curricular. Malauradament, en els darrers anys de qüestionament del nostre sistema educatiu, especialment del model lingüístic del sistema educatiu de Catalunya, ha fet que hi hagi diversos conceptes que s'hagin d'aclarir quin és el seu significat. I un d'aquests conceptes, o dos conceptes en concret, és el concepte llengua vehicular i llengua curricular, que, com sabeu, s'han convertit d'alguna manera en dos termes que estan al punt de mira, i torno a repetir, malauradament, també jurídic i encara més malauradament polític. La definició, els conceptes des del món educatiu els havíem definit des dels anys 80, vull dir que no és una definició precisament nova, sinó que senzillament vehicular vol dir que és una llengua que s'utilitza per impartir continguts. Curricular què vol dir? Doncs una llengua que s'ensenya. Posarem un exemple clar per entendre-ho. El grec s'ensenya com a llengua curricular, no com a llengua vehicular, per posar un exemple que possiblement molts de vostès han tingut en el seu sistema educatiu. La vehicularitat, per què es va decidir en els anys 80 del segle passat fer del català la llengua vehicular de referència del sistema educatiu amb uns termes que, de tota manera, ja ens indicaven que jurídicament no estava tancat del tot quan es parlava del normalment en llengua catalana? Doncs senzillament per garantir el dret dels alumnes de Catalunya a tenir un coneixement de, en aquest cas, la llengua catalana. Per què es va decidir això? Doncs senzillament perquè quan tu ensenyes en una llengua, també estàs aprenent una llengua. És la mateixa idea, exactament la mateixa idea, que hi ha en els AICLES, que, com sabeu, són fer classes en anglès per facilitar l'aprenentatge de l'anglès més enllà de l'assignatura de llengua anglesa. En el cas del català es va decidir que tot el sistema educatiu fos normalment en llengua catalana, justament, com us deia abans, i torno a insistir, per garantir aquest dret dels alumnes a tenir un coneixement igual al conjunt de la població i independentment de l'origen familiar de cadascú de la llengua catalana, que si no s'aprèn a l'escola, evidentment, i malauradament torno a insistir, doncs segurament per molts alumnes no tindran altres oportunitats i, per tant, no estàvem garantint el dret a la igualtat d'oportunitats de l'alumnat de Catalunya. L'any 83, i això també vull recordar-ho, quan es va fer el desplegament de la Llei de Normalització Lingüística en el camp de l'educació, curiosament, quan després d'aprovar-se el decret de desenvolupament, al cap de molts pocs mesos va haver-hi un requeriment de l'Estat on ja es va dir, i així ho va recollir el legislador de Catalunya, que, a més del castellà com a assignatura, calia incorporar, si més no, una altra assignatura unària en aquest idioma. Per tant, tot aquest debat jurídic que s'està produint ara no és precisament nou. Fins i tot vull fer una altra referència jurídica quan hi ha una sentència del Tribunal Constitucional justament referida a la Llei de Normalització Lingüística del 1983. Aquella sentència diu exactament que la Llei de Normalització Lingüística, y lo digo en castellà, diu: de ningún modo entraña la exclusión de una de las dos lenguas cooficiales en los niveles posteriores a la enseñanza primaria, o vol dir la primera ensenyança, como lengua docente. De fet, la doctrina constitucional, que ara s'està discutint i tot plegat, arrenca d'aquesta doctrina del 1994.
Hi ha diverses sentències del Tribunal Constitucional, també en aquest cas referides a l'Estatut d'Autonomia, que també recorden que el català pot ser la llengua vehicular del sistema educatiu o la llengua preferent del sistema educatiu, però que en cap cas és estrany o no pot ser estrany que el castellà també sigui considerat vehicular. Per tant, ens trobem en una situació jurídica complexa i, per tant, també és molt important què és el que fem. Perquè no hem d'oblidar que el nostre objectiu com a sistema educatiu és garantir el dret de tots els alumnes de Catalunya a conèixer les dues llengües oficials. I en el cas del català, si no és l'escola, difícilment tindrem altres àmbits en què podrem garantir aquest dret, en què aquesta llengua esdevingui mínimament necessària. Per tant, la llengua de referència, la llengua vehicular de referència del sistema educatiu de Catalunya ha de ser la llengua catalana, justament per això, i en tots els nivells, des d'infantil fins a la postobligatòria, en aquest cas estaria pensant com a element clau la formació professional i, evidentment, no cal dir el batxillerat, perquè tornem a estar al mateix. Si professionalitzem la gent en professions on ja el missatge és que el català ja no és necessari, no ens pot estranyar que quan surten del sistema educatiu no facin servir aquesta llengua, perquè tampoc no els hem capacitat per fer-ho. Per tant, això vol dir que com a docents, si hem de fer el 25%, no l'hem de fer, jo crec que això no és rellevant. El que és rellevant és justament el que hem de fer amb aquest 75% que ens queda restant. I hem de recuperar o començar a implantar, si és el cas, aquelles metodologies que sabem que garanteixen aquest dret. Hem de tornar a reinventar la immersió, hem de fer un tractament integrat de llengües i continguts. Hem de tenir clar que quan ensenyem llengües, l'ensenyament del català beneficia el castellà, beneficia l'anglès, i quan fem anglès beneficia el castellà i beneficia el català. Això és el tractament integrat que s'anomena de llengües. Hem de fer, per tant, com a docents, tenir sempre clar i sempre veure quina és la competència lingüística dels nostres alumnes per arribar a aquesta fita que us comentava abans, que és que el conjunt de l'alumnat tingui la capacitat de poder-se expressar en les dues llengües. Després faran el que la societat els condueixi, però almenys que aquest dret que tenen des de l'escola els hi hem de garantir. Per tant, tenim un repte important, però sobretot hem de saber quin és el nostre objectiu, el nostre horitzó com a sistema educatiu.